Ricard el coneixem tots, l'estimem tots. Parlar de futbol és molt difícil. Normalment quan tens un amic que parla de futbol i que intenta explicar el futbol al cap d'aproximadament 3 minuts ja penses que és un plàstic o que no una coca. I el Ricard ho fa amb una familiaritat i amb una velocitat que et permet gaudir d'aquest espectacle d'una manera superior. És com si algú t'explica com gaudir més de la música clàssica i automàticament fas un salt sobre aquell espectacle que t'està oferint la vida. Això és un tret de gran generositat per part del Ricard i sobretot un tret de gran talent per part del Ricard. Davant d'aquesta capacitat que demostra Quim Puyal, jo crec que Ricard Torquemada, incorporant-se amb aquesta transmissió, i no deixa de ser un altre mèrit del mestre, veure qui pot oferir aquest flanc als oients, el Ricard, amb la mateixa velocitat, és capaç d'analitzar allò que està passant. I jo dic, bueno, és que segurament el Ricard li han passat abans del partit i aleshores ja ho pot explicar a mesura que passa, perquè aquesta velocitat és el que el fa diferent. Quan el Pep Riera em va presentar el llibre, la idea, va venir amb un paper amb 4 ratlles escrites i dient-me el llibre l'havien pensat en aquest sentit. Clar, estava tan fet a la meva mida, tan dissenyat, es demostrava tant que el Pep em coneixia que m'oferia una cosa que era molt difícil dir que no, però la primera impressió va ser un impacte terrible, em vaig espantar i vaig dir necessito temps. Perquè jo als llibres els hi tinc molt de respecte i em feia una mica de... m'impressionava i m'espantava fins a cert punt posar-me a escriure un llibre. Jo soc, els que em coneixen ja ho saben, una mica desordenat, poc metòdic i pensava, això no s'escriu en un dia, perquè jo estudiava els exàmens l'últim dia i aleshores vaig pensar, no sé com m'ho faré això. El llibre, jo no tinc formació tècnica, ja ho deia, jo soc un observador privilegiat d'un moment històric del club, d'un moment històric futbolístic i simplement he intentat expressar allò que he sentit a cada moment i intentar penetrar en allò que la nostra feina diària no ens permet, que és la profunditat. Normalment a la nostra feina som molt superficials en les anàlisis perquè és el que ens demana el mitjà, és molt difícil ser profund un dia, hauries de tenir una continuïtat. I el llibre em donava l'oportunitat de ser profund i de penetrar en capes interiors. És el que vaig anar fent i cada cop que em penetrava una capa allò em seduïa més. L'exercici ha estat apassionant. A nivell personal he après el que no està escrit, o sigui, qui ha de donar les gràcies d'haver fet el llibre soc jo, que he après moltíssim, o sigui, soc un privilegiat per poder haver après això, després d'haver-ho pogut compartir amb la gent que el llegeixi, perquè en el fons són reflexions al voltant d'una manera d'entendre el futbol, una mirada. El Ramon Besa sempre diu que Romario deia que veia el futbol amb els ulls de Cruyff. Jo crec que comencem a veure el futbol amb els ulls de Guardiola i aprofitant que ha vingut el Xavi amb el seu respecte i el seu permís, només vull aprofitar una frase que em va dir un dia, que avui repassàvem amb el Marcos, per tancar. Ell em va dir, saps què és, Ricard, el pitjor de jugar al Barça? Que no pots veure jugar mai al Barça. Nosaltres, que el podem veure,